Bon dia, l'Anastàsia i la Maria, gegants vells de Badalona, estan a punt per anar a ofici de Santa Maria. Aquest any, un any especial, ja que és l'últimes festes d'agost que van amb la indumentària actual. Doncs sí, l'any que ve els gegants vells de Badalona fan 165 anys i estrenaran nova indumentària. Ens veiem demà a l'ofici de Sant Roc. Fins demà.